Estic cansada. Estic cansada de ser nena. Ai, la floreta, la coqueta, la rateta. La pitzorrineta! De ser pesadeta, de tenir galtetes, d'anar caldetes, de portar calcetes, de cantar cançonetes i de tot. Jo vull ser gran. Vull ser alta, molt alta, i tenir els cabells llargs i rossos. I vull tenir tetes. I portar uns sostens que es transparentin i que es moguin quan camini així, amb els talons. I fumar, i escoltar música, i ballar a les discoteques. I parlar, i mirar, i saludar així amb el braç. I parlar, i riure. Casar-me. Vull casar-me amb un vestit blanc llarg i amb un vel que em tapi tota la cara. I vull un marit que porti una corbata de ratlles i una maleta plena de papers molt importants i preparar-li l'esmorzar, acompanyar-lo a la porta, preguntar-li si vindrà a dinar i que ella em digui que en tot cas ja em trucarà. I parlar per telèfon, i quedar amb algú, i posar-me cremes. Cremes per aquí, moltes cremes, i que em surtin pèls! I que jo me'ls tregui. I vull un altre nòvio que vagi en moto i que sigui ros, amb els ulls blaus i que també li surtin pèls. Pèls per aquí, per aquí també, per aquí. Molts pèls! Però que no se'ls tregui i que fem les nostres coses. I tenir fills, molts fills, trucar a moltes cangurs, poder sortir cada vespre, preguntar-los: escolta, com ho tens per dissabte que ve? I per l'altre? I ser més gran, i fer més anys, i posar-me cremes, moltes cremes. Tenir problemes! Anar al metge i prendre pastilles, moltes pastilles. Pastilles per dormir, pastilles per despertar-me, pastilles per mal aquí, per mal aquí, i ser més gran, i fer més anys, i tenir més arrugues, i posar-me cremes, i fer-me gorda, i que em caiguin les tetes, donya, i operar-me per aquí, i ser més gran, i fer més